Bones tardes, m'impressiona una mica estar aquí avui ara baix, és tota una alegria i la veritat és que moltíssimes gràcies per convidar-nos. De fet, enguany el BOP fa 40 anys que va néixer, és tot un aniversari. S'ha marcat a principis d'any per un èxit, o la culminació d'un èxit que va ser l'esbocament del departament de les Covetes. I això semblava un èxit i ho és. Però també la veritat és que ha estat un any complex, en el que ens hem vist, sobretot a finals d'any, amb la necessitat de llançar una campanya per començar a intentar que la gent sigui conscient de que, malgrat en aquests moments les agressions territorials no han estat les protagonistes, no vol dir que hagin perdut importància. L'amenaça està latent i, malauradament, no ho veurem de forma immediata. Enguany, la veritat és que tota la lluita emotiva i jo crec que unitària dels docents ha estat un exemple per tots. Ens ha demostrat en el poble que si volem podem intentar sortir al carrer i canviar les regles del joc, tot depèn de la unitat i de la convicció en què ho facem. I malgrat ells han tingut el protagonisme merescut, per desgràcia, el territori ha anat fent el seu camí. I en aquest any hem vist com, sobretot des del punt de vista legislatiu, s'han donat unes passes que deixen Mallorca amb una fragilitat extrema. I d'això la majoria, ara per ara, no en som conscients. I aquest és el gran perill. Ho han tocat absolutament tot el que podien tocar. A través inicialment del decret llei Company, que després va tenir un reflex, o va tenir la continuació com una tramitació de projecte de llei. Després hem tingut la llei turística del senyor Delgado, que justament aquest dia m'haurà donat l'alegria de deixar el seu càrrec. Després hem tingut altres iniciatives impulsades pel mateix conseller Delgado, que ja va deixar clar a principi de legislatura que el seu objectiu era deixar el territori a mercè dels seus interessos, jo diria que interessos o anhels de grandesa que tenia aquest conseller, però també dels interessos d'un sector molt concret, del sector hoteler, que l'ha tingut a disposició per intentar legislar en el seu favor. Han tocat la llei de pedreres, han tocat el pla hidrològic, per tant han tocat aigua, han tocat pedreres, han tocat residus, ja sabeu tota la història de la importació dels fems, i han tocat absolutament tot el que eren les referències des del punt de vista legislatiu a l'ordenació d'urbanisme i territori. Què vol dir això? En aquests moments Mallorca està a mans del millor postor. Tal volta fins ara no han tingut, o no hi ha hagut, la capacitat econòmica i financera de desenvolupar grans projectes. Però tingueu per segur que ells hi estan fent feina. El seu objectiu és no fer massa renou, tenen a favor que altres qüestions estan tenint prioritat des del punt de vista comunicatiu, però no s'aturen de desregular a la carta dels interessos privats, d'uns interessos d'uns lobbies que són molt potents i que si un moment donat hi ha un canvi de poder polític, ben segur que faran tot el possible per no perdre els privilegis que en aquests moments estan aconseguint en despatxos, amb reunions a porta tancada i sense fer gaire renou. En els parlaments, la majoria absoluta del PP els dona la facilitat per fer absolutament de tot en aquest escenari que munten com a Parlament, on l'oposició intenta, de qualque manera, fer alçar la veu, però la veritat és que costa molt. A finals d'any hem vist com les màquines entraven a les fontanelles. 10 anys després d'una lluita molt intensa per salvar aquesta darrera zona humida de Palma. No l'hem perduda, perquè a darrere probablement hi ha més especulació que realment inversió. En aquest moment els promotors estan intentant aconseguir amb marxes forçades drets, consolidar drets urbanístics damunt els terrenys. Fixeu-vos que se'n van a Can Llamel, fixeu-vos que se'n van a les Fontanelles, fixeu-vos que se'n van a la Ràpita. Tots són espais que són ambientalment sensibles. Què vol dir amb això? Que segurament hi haurà una oposició social en aquests projectes. Que segurament ells ara tenen la possibilitat d'aconseguir donar passes endavant. Aconseguir llicències, aconseguir projectes d'urbanització. Hem vist en Cunt, darrerament a Muleta, arribant a un acord amb el conseller Company per retirar la indemnització. Aquest senyor no té capacitat d'inversió. Aquest senyor el que vol és tenir la llicència per construir aquests xalets a Muleta i després poder-ho vendre a un fons d'inversió rus, alemany, no ho sabem. Però intenten aconseguir això, drets urbanístics. I si després, un moment donat, l'oposició social aconsegueix recuperar aquests espais i protegir-los,
tindran dret a la indemnització. El manco ho intentaran. Per tant, aquí el poble hi perd, a tort i a dret, i d'això n'hem de ser conscients, perquè sense territori no hi ha futur, i això ho tenim cert. Per això hem llançat aquesta campanya Mallorca cap al col·lapse. Sembla que inicialment donam un missatge molt negatiu d'aquesta realitat, però és que el problema és que han deixat Mallorca, insisteix, i ja ho he dit abans, amb una fragilitat màxima i absoluta. Només cal que venguin doblers perquè en aquests moments, ara aquí, tot és possible. Fixeu-vos que, paral·lelament a aquesta desregulació silenciosa que han fet a la carta, hi ha hagut tota la descapitalització dels espais naturals. Han llevat recursos materials i humans per poder gestionar els espais naturals i estan possibilitant activitats econòmiques que són incompatibles amb la seva conservació. Tot això diguem que va dins el mateix paquet. La desregulació per una banda i llevar barreres des del punt de vista de la protecció ambiental per l'altra són les estratègies d'una vegada més aquest model capitalista que ens està duent en el límit socialment i territorialment. Aquest és el missatge que volen donar a través de la campanya Mallorca cap al col·lapse. I de moment començam intentant fer xerrades i intentant de qualque manera obrir consciències i despertar un poc la realitat actual en els ulls de tota la societat. Perquè creiem que certament aquí ja no només és necessari un canvi polític, creiem que és necessari un canvi de sistema. I per això hem posat aquest sublema a la campanya de reiniciar el comptador o d'aturar el comptador i reiniciar el sistema. Creiem que fa falta un canvi de model d'ordre econòmic, social i polític, perquè amb els que estem immersos segur que els que patiran seran els territoris i les persones una vegada més. Per això des del GOP de qualque manera, intentarem dins aquest 2014 seguir generant una mica d'alerta respecte a la situació actual, intentant obrir aquest debat que nosaltres creiem estrictament necessari i una mica silenciat en aquest 2013 per als aconteixements que no afectaven directament en el territori, però que creiem que és imprescindible tornar a obrir dins la societat. Sabem que tenim una societat sensible a la protecció territorial, que estima que seva i que se mourà fins al punt que faci falta per defensar-la. Per això nosaltres vos convidam de qualque manera en aquest 2014 a obrir-vos. Mos oferim a intentar generar aquest debat a tots els racons de Mallorca. Creiem que fa falta que tots plegats ideem una estratègia per fer front a aquesta realitat. Mai havíem estat en una situació territorial de fragilitat tan màxima i absoluta com la que estem ara, 40 anys després de la creació del GOP. Per part meva, crec que poca cosa més a afegir. Senzillament dir que, a més de la nefasta gestió política en qüestions territorials i ambientals que patim en aquests moments i des que enguany hem fet aquest balanç, enguany també hem hagut de lamentar l'incendi de la Trapa, que també ha marcat fortament la tasca del GOP durant tot l'any a partir dels mesos de juliol i agost. Una tasca, però, que ens ha demostrat a través de la Trapa, a través de la gestió de la finca que se va veure afectada per l'incendi, però que és una finca de caràcter públic i de vocació pública, que la gent té força, que la gent té ganes de cuidar casa seva, de dedicar-hi temps, de dedicar-hi esforços. Més de 4.000 voluntaris se van oferir des del principi per donar una mà a recuperar aquesta finca, una finca que és de tots, que és vostra i que pot ser emblemàtica i pot ser un símbol de lo que requereix realment Mallorca, i és que tots hi posem una mà. Moltes gràcies per la convidada i ànims i força.